Nosaltres arribaven aquí uns quants mestres que venien de Lleida, venien plegats, amb un cotxe, i arribaven aquí normalment 5, 8, 10 minuts abans de les 9. I aleshores arribaves, deixaves les teves coses, miraves com estava tot, si tot estava en ordre, i aleshores ja baixaves per fer les files i pujar la canalla. Si tenies una mica més de temps, ficaves a la taula ja el material que havies de necessitar per començar la classe immediatament, i si no, esperaves una mica. ¿Qui ha enseñado la estufa? Yo, pues todo lo que me habían enseñado, porque... Qui ensenia la estufa? Qui ensenia l'estufa? Qui ensenia l'estufa? Ja van posar la calefacció aviat. No, però a mi me va tocar encendre l'estufa. A tu encara la vas encendre? Sí. Quan vaig arribar encara estava l'estufa aquí, com Déu mana, i l'ensenia el mestre quan... jo l'ensenia quan arribava. Sí. Molt bé. I tu encara anaves a buscar el clafoll amb una classe d'aquelles de valls per encendre l'estufa? Normalment ja hi era aquí. No sé si ja el tenies aquí? La gent de la neteja o el que sigui la pujaven, però normalment ja hi era. Perquè jo recordo que abans hi havia una classe de les de valls que estava plena. Hi havia un racó que hi havia amuntegat clafoll. Clafoll és la clasca de l'Ametlla. I llavors nosaltres anàvem de petits, de jovenets, a buscar amb un cabàs el clafoll en aquella classe per a carregar l'estufa. No, a mi no m'ha tocat. A mi no m'ha tocat això. Jo ja confong el que feia de petita i el que feia de vella. Havia trossets de llenya menuda, amb el paper, i vinga, cerilla i a encendre. Sí.